Doncs acabem aquesta trobada intensa i fantàstica, però m'agradaria fer-ho amb les vostres conclusions, amb unes conclusions que més aviat serien com els vaticini del 2024, aprofitant la vinentesa que estem gairebé acabant aquest 2023 que ens ha esclatat, diguem-ne, al gran públic la IA, però que aquesta IA ja existia. I quin és el vaticini com a professionals del sector audiovisual encarant aquest 2024 i els propers anys? Us deixo la paraula a qualsevol de vosaltres. Comenceu i breument, això sí. Home, vaticini, no ho sé perquè una bola màgica encara no la tinc. No sé fer vaticinis. Però el que sí és cert és que ara estem com ja en la corba aquesta de Gartner, no? Que és bastant famosa, de les evolucions, de l'impacte de les tecnologies. I bé, ara estem com en aquest pic, no? De superboom, superhype, d'intel·ligència artificial tota l'estona. Bueno, això ha de baixar pel bé de tothom, sobretot pels usuaris i per tothom. Per tant, sí que entenc que per lògica ha de disminuir una mica aquesta febre d'or, d'alguna manera. I més que vaticinis, desitjos també es poden fer. Desitjo que la indústria audiovisual, almenys aquí a Catalunya i a Espanya, sento que no està havent un debat profund, per això sento que aquest espai és com supernecessari per plantejar tots els temes que hem estat debatent aquí i que hi hagi aquest debat i que passin coses i que es plantegi això en tots els sectors perquè no està passant i em sembla molt greu que no estigui passant. Sí, jo una mica també m'apunto els desitjos. Més que el vaticini també el mateix, no sabria dir-te... Però sí que jo crec que sí, desitjo una mica que toquem de peus a terra, no? Que baixem, com diu ella, no? Estem aquí dalt, baixem-ho tot a terra i de cop i volta doncs, pensem bé, organitzem un pensament que vagi cap a la bona direcció, no? Cap a una direcció que sigui ja només... que no només mogui diners, no? Que no sigui algo només econòmic, sinó que ens ajudi com a persones, com a societat, no? Perquè també crec que té aquesta vessant, la IA, no? Pot tenir-la, no? A nivell social. I bueno, el meu desig seria una miqueta aquest. Tant de bo 2024 sigui l'any en què tot això s'aterra a terra. Perdem les pors tots una miqueta de, oh, cuidado, que la IA ens matarà, no? Skynet i el que sigui. I, no, home, és que tothom està una miqueta així. I cada cop i volta diguem, vale, escolteu-me, torno a Terminator, això pot ser una oportunitat. Jo estic més per la part catastròfica. Jo crec que encara no estem al... No ha arribat encara. Perquè jo crec que passarà en plan vaticini de que n'hi ha molt debat ara sobre com reduir els costos, sabre, una eina per les grans estudis, per veure com poden treure més profit, i això encara jo crec que ha començat, no... A lo millor innovació, tecnologia en altres àmbits, sí, però a nivell d'audiovisual està començant i fa por. El que jo diria és, vale, n'hi ha un... Per una part ha estat aquest, bueno, el que volen les grans indústries, però després n'hi ha una oportunitat molt bona pels creadors petits i mitjans, no? De poder fer més coses, de poder arribar a fer més produccions sense el pressupost que no tenim, ¿vale? Perquè sí que és veritat que estàvem en un moment que només es feia grans produccions i buides, perquè després les petites i les mitjanes no teníem distribució, era molt difícil... I perquè no tenies els diners, no? per poder fer-ho. I jo crec que totes aquestes noves tecnologies és una oportunitat pels creadors i poder fer coses més grans a tots els nivells. Democratitzar una mica l'audiovisual que deia abans. Sí, que està Skynet i els republicans. És una miqueta les dues. Sí, home, els desitjos els comparteixo, evidentment. Potser el que encara no estem veient i vindrà, i amb això Artefacto i Gusano Films estan molt davant de tot això que passarà, és que es creïn també nous llenguatges. És a dir, que estem pensant molt, i a més jo m'hi dedico això, ensenyar
i ajudar a que la gent de l'audiovisual les agafi com a eines per fer el que volem fer, però també hi ha l'altre vessant, i és que naixeran nous llenguatges, noves formes d'art, noves formes d'explicar les històries, potser més abstractes, potser més creatives, potser més interactives, i que això també en si és un bé molt guai. Me'n recordo del que deia el Valenzuela, no? De Runway, que deia és molt aviat, és molt aviat, és molt aviat. I això per mi, com que tenim la tranquil·litat de que no estem parant a cor obert a ningú, em dona molta esperança. Doncs molt bé, moltes gràcies a tots quatre per aquesta participació amb contingut i amb molta solvència. D'aquí podem treure aquestes conclusions d'aterrar, no? Aterrar, de nous llenguatges, noves narracions, a la vegada buscar la part creativa de tots nosaltres, no? Amb la democratització i formació. Formació tan interna per poder, diguem-ne, no solament visualitzar, sinó verbalitzar un missatge vers les institucions, vers els governs, que permeti doncs, a la indústria i als professionals d'aquesta indústria consolidar-se en aquests terrenys de les tecnologies que venen amb nosaltres, no? Gràcies doncs, a tots plegats. La veritat és que ha estat molt, molt interessant, insisteixo. I gràcies a la PAC i a ITES i als professionals d'ITES que han permès fer aquesta trobada. I fins la propera.